Nosaltres per este 2011 el que hem volgut ha sigut perfeccionar un poquet aquest sistema. Hem registrat un domini propi que és tufasivi.net o tuacesivi en castellà perquè anirem utilitzant alternativament les dues llengües oficials. I el que hem fet ha sigut muntar una primera web que és aquesta primera fase de la precampanya a la que vol fer referència, que és la fase a una pantalla de recepció on està el lema que us comentava, tuacesivi, i després n'hi ha una sèrie d'iconos de distints colors que donen accés a uns altres tants formularis de resposta. Tan simple com escriure la suggerència que corresponga. Si es vol identificar el que vulgui, s'identifica i posa el seu nom, el seu nick, el que vulgui, i si vol, que no són camps que es requerisquen necessàriament, si vol posa el seu. La idea és mantindre a lo llarg d'aquest mes de febrer aquesta web operativa. En funció del resultat acabarà antes o acabarà després, i serà un pas previ en part i simultani a lo que és l'elaboració definitiva del programa electoral. En una segona fase, és a dir, a partir de març, esta web es convertirà en la web oficial de la candidatura d'Esquerra Unida a les eleccions municipals d'IBI, i es transformarà en una web més a l'ús de lo que coneixem, de notícies, de blog, de vídeos, de materials de campanya, fotografies, avisos, etc. Una web que estarà viva, que serà dinàmica i que durarà com a mínim fins a les eleccions del pròxim 22 de maig. A mi l'únic que em queda dir-vos és que li demane a la gent la seva col·laboració. M'agradaria que aquesta iniciativa fos ben rebuda per els internautes ibenses que es llancen a transmetre idees i suggerències i propostes fent un ús responsable i intel·ligent de les noves. Volia agrair a l'empresa Cadenalia d'IBI, una jove empresa de programadors d'IBI que han fet una bona feina, no sols per el que us acabo d'ensenyar jo, que és la web clàssica, sinó perquè aquesta web estarà replicada pràcticament la mateixa estructura en Facebook, i n'hi haurà una aplicació també per mòbils perquè es puguen fer les aportacions via mòbil, i el dia de demà es podrà consultar la web en una versió per lema de precampanya. És un lema de precampanya, el tufasivi.net, el tuacesivi, és un lema en el que volem transmetre la idea de que la política és de tots els ibenses, no sols dels polítics. L'IBI que volem el tenim que fer entre tots, no és únicament queixar-se d'algo que no va bé o d'algo que no ens agrada, sinó tenim que pensar que si volem un IBI millor, un IBI més net, un IBI més agradable, ho tenim que fer entre tots. Mestra que permetís inclús participar fins a ibenses que no estan en IBI, que estan fora d'IBI i que per treball o per altres circumstàncies no poden acudir a una reunió presencial